Últims preparatius abans de marxar cap al Marroc. Aquests dies, en Didac i en Marc es dediquen a deixar-ho tot a punt per participar al Marroc Challenge. Per preparar el viatge, bàsicament el que estem fent aquests dies sobretot és estructurar tot el maleter del cotxe, que és una de les coses amb més feina, ja que el maleter és petit i el material a portar és molt. Estem contactant amb desguassos i tallers que tenen peces del Suzuki per poder començar a agafar peces més delicades de recanvi, que pot ser que allà baix ens trobem amb amb problemes de subministrament d'aquestes peces o que trenquem alguna, i sobretot eh, estem preparant tot el que són els mapes, els tracks que hem de seguir, els dispositius GPS. Cap al Marroc s'enduran material de recanvis i mecànica, estris de rescat i seguretat, material solidari i les seves maletes. Ara mateix diuen estar nerviosos per poder enllestir-ho tot, però alhora emocionats de poder posar-se a prova durant el ral·li i veure com respon el cotxe i ells mateixos. A partir del dia 3, doncs, tindran 2.800 quilòmetres per comprovar-ho.